Són en Guillaume Piruel i en Valentín Sipan, guanyadors juvenils i absoluts del Grand Prix Internacional de Vela Vila de Blanes en categoria 420. Dimarts pujaven a dalt de tot el podi després d'un dia ple d'emoció, ja que van fer 3 primers llocs i van desbancar la parella del Masnou formada per Jordi Chammard i Joan Erc. A més dels francesos, qui també va donar la sorpresa en l'últim dia de regates va ser Sven Stadel, que va remuntar de la 20a a la segona posició, aconseguint també el primer lloc de la Copa d'Espanya. Tot i això, el guanyador absolut de Blanes va ser Rafa Ramon Borja, d'Alacant, el millor l'últim dia. Hoy hemos podido salvar el día con 3 pruebas muy buenas. El primer día también se hizo una prueba. Bien, hay que tener en cuenta que las fechas son malas, pero baja mucha gente nórdica, que eso es importante para la regata, le da nivel y es atractivo para navegar también. Uno no se puede esperar clasificaciones porque el mundo de las regatas es un día a día y en función van pasando los días y las regatas, sí que llega un momento que dices, puedo ganar. Pero desde el principio venir pensando que vas a ganar es una tontería. I és que del poc vent de les primeres jornades es va passar a un últim dia amb vent d'entre 12 i 14 nusos de tramuntana, fet que va perjudicar alguns dels regatistes del Club Vela Blanes com Albert Codinacs, que de tercer va passar a la posició 21a. Per altra banda, qui sí que va millorar la seva posició va ser Jaume Tudor, que es va imposar en la categoria Europa Juvenil. Home, les condicions han sigut perfectes per mi, poc vent, una onada perfecta, però hi havia un nivell molt bo d'estrangers, Suècia, i home, ha sigut difícil. I ara pensant en Dinamarca, l'europeu juvenil, i fer el millor possible. Pel que fa a la resta del palmarès, cal destacar també el primer lloc en categoria femenina d'Amy Seabright i Hermione Stanley en 4:20, que van ser terceres absolutes, i el segon lloc d'Ascensión Roca en Europa femení, que li permet guanyar també la Copa d'Espanya en categoria femenina. Per últim, també cal dir que la regatista del Club Vela Blanes, Júlia Subirà, va ser segona en categoria Europa Juvenil. Hem tingut un primer juvenil masculí, el Jaume Tudor, i un segon de la Júlia Subirà. Vull dir que especialment bé, no? Perquè estan treballant fa una sèrie d'anys. L'Albert a última hora ha tingut algun problema. El segon dia anava tercer de la general. Vull dir que bé, en general podem estar molt satisfets, tant d'això com de la participació, no? Vull dir, sent embarcacions de, crec que eren 10 països, crec que ha estat extraordinària l'edició. A banda de la situació meteorològica, l'altra nota negativa que ha tingut el Grand Prix d'enguany va ser l'accident de la regatista austríaca Hanna Thaler, que va haver de ser hospitalitzada amb una forta contusió a l'esquena. Cal dir, però, que després de ser atesa a l'Hospital Comarcal de la Selva, va poder tornar sense problemes al seu país.